Nosaltres deixem els nostres companys periodistes aquí a la taula i el que fem és anar-nos-en perquè la nostra eh, unitat mòbil, el nostre equip, avui s'ha mogut fins a... Eh, per poder parlar amb els nominats, amb el Premi Martí Gasull, que ara mateix tenim, aquí ja els tenim preparats, l'Anna Rovira, per saber què és el premi, per saber exactament qui el recull. Endavant, Anna. Bona tarda, doncs som a la Gurdwara, aquest temple de la comunitat Sikh, un temple que tenen ubicat, eh, ara han canviat, fa un temps que han canviat, i es troben al carrer Arquímedes, a la frontera entre Badalona i Sant Adrià. I som aquí perquè tu, ho deies, Toni, hem volgut apropar-nos a un dels tres nominats a aquests Premis Martí Gasull, que s'ha conegut fa ben poc, i resulta que un d'aquests tres nominats és la comunitat Sikh. Aquest és un premi que s'atorga a totes aquelles persones o col·lectius que treballen en defensa i la promoció de la llengua catalana. Hem vingut fins aquí perquè els volem primer. Uh, doncs uh, donar-los l'enhorabona bona i després perquè els volem preguntar què significa per ells ser un dels tres nominats que tinc. Tinc la intuïció que em sembla que això ja és prou premi per ells. Som amb el portaveu de la comunitat Sikh a Catalunya, Gagan que us diré que és gairebé més badaloní que, que indi. Gagan, com estàs? Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies també a tu per rebre'ns aquí, perquè sé que heu alterat una miqueta a la vostra rutina. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Què significa per la comunitat SIC i per tu el fet d'estar de ser un d'aquests tres nominats per rebre el premi? Bé, uh, eh, sent tres finalistes, a la comunitat SIG també surt, per nosaltres ja és un premi, cosa que no m'esperava, Saps? I ja és molt per nosaltres, és un honor. No per tenir premis, sinó per... Eh, penso que així donem, la, eh, donem coneixement del psiquisme, perquè la gent no ens coneix. Eh, eh, quan en un psic, la eh, cosa de sempre, amb el turban i amb la barba, sempre es confonen amb altres religions, no? I per mi és més alegria encara més, així, donar, a través de mitjans de comunicacions, podrem donar coneixement del psiquisme. Uh, tu deies uh, més de 100, però de fet són 170 els candidats a rebre aquest premi d'arreu de Catalunya. 370. 370. Exacte. I vosaltres sou un dels tres. Exacte. Això us donarà molta visibilitat. Encara que no acabéssiu guanyant, us pot obrir realment moltes portes? Clar, perquè, mira, només sent això, molta gent ara està mm, con, coneixent el psiquisme, no? Molta gent con, coneix el psiquisme, però així, per exemple, una persona d'aquí, uh, Coneix altres candidatures, però quan m'ho posen a la comunitat, sí, què és això? No ens coneixen, no? Però a través d'això, eh, sent eh, finalista d'aquest premi, ja som, ja donem coneixement, no? Que ja és molt, és una bona notícia per nosaltres. I de veritat que per nosaltres és un honor, sap? i que hagin hagi 300 candidatures i un de tres sigui nosaltres, ja és molt. Estem molt contents. I, i... Segur. I què heu fet? Que han dit per mereixer estar entre aquests nominats? Perquè igual pot pensar, i què té a veure la, la comunitat sikh amb la promoció o la defensa del català? Hem estimat català. És l'única resposta. Eh, uh, perquè a Índia, a Punjab, eh, uh, nosaltres en tenim el sentiment de català perquè nosaltres hem viscut el mateix a Punjab. Eh, uh, Punjab té una cultura pròpia, una llengua pròpia, el mateix passa aquí. Per això un sí entén perfectament el sentiment d'un català. Per això ens agrada i defensem català i aprenem català. I més a més, no només perquè amb aquesta raó, sinó... Uh, eh, jo parlo diverses llengües, però només parlant català i la gent surt fer tapetons, petons, donar-te les gràcies, abraçant-te, que emocionin. Això jo no he viscut mai. Saps, jo sempre dic que els catalans són la hòstia, clar, perquè jo he viscut a França, a Bèlgica, a Suïssa, parlant llengua d'allà, és igual, està bé que parlis, però aquí la gent surt i dona les gràcies. I jo sempre dic que el català que parlem, no perquè nosaltres hem volgut, sinó hem començat i són els catalans qui ens han ensenyat. No? Això valoro moltíssim i dono les gràcies als catalans que ens hagin ensenyat i tinguem aquesta voluntat i aquestes ganes d'aprendre més i cada cop millorar-ho més. I encara estic aprenent. Ho eh, fas prou bé. Una de les coses que de seguida coneixes de, de la vostra comunitat, del CIC, és la generositat, la solidaritat. De fet, a, a aquest temple, a part de fer-hi oracions, funciona com a menjador. Aquí tota la gent que no tingui un plat a taula pot venir, se li donarà sense demanar-li cap mena d'explicació. Però també aquí doneu classes de català? Eh, bé una cosa, eh, dins del psiquisme són tres plars. Nam japna, meditar, treballar i compartir amb els altres. Sigui sí sig o no, cada gorduara on hagi una gurduara, sempre haurà menjar per tothom, sigui el que sigui, perquè les portes sempre estan obertes, d'acord? I tema de les classes, algunes gurduares hem estat fent, i ara, per això he escrit un llibre que aviat publicarem, els de cinc rius a Catalunya, vol dir, els de Panjab, Panj, cinc, Ab, vol dir riu els de penjar a Catalunya, els de Sínclus, a Catalunya. Aviat els publicarem perquè molta gent, eh, que veuen a mi o els altres joves que parlen català, doncs els també tenen ganes d'aprendre català, no? I per aquest motiu eh, he eh, escrit que el llibre perquè arribi als tots els cics que aprenquin català. Jo sempre els dic, si voleu sentir estimats i importants, apreneu català i parleu català. Vau començar a arribar a la dècada dels 80. Sabries dir-me quants, Cics hi ha actualment a Catalunya? Sí, a dia d'avui es troben aproximadament uns 12.000 cics que vivim a Catalunya. Mm -hmm. I tots eh, estan repartits per tot el territori, però sí que és veritat que aquí al voltant de Barcelona hi ha una comunitat força nombrosa i també a Girona. Sí, eh, aquí a Badalona, Santa Aglomerat de Gramenent, eh, Hospitalet, Barcelona Ciutat, i després Sant Aglomerat de Farners, Salt, Girona, Olot, Reus, Jordemar i Vic hi ha molts cics. Uh, per poder resultar guanyadors, uh, hem de dir que els altres dos competidors són la Bressola, que és aquesta xarxa d'escoles de Bressol que hi ha al, a la Catalunya Nord, i també el Soft Català, aquest traductor, aquest software, uh, i vosaltres, per poder, per poder acabar decidint qui és el guanyador, hi ha unes votacions, unes votacions transparents, teniu una oportunitat per persona i fins al dia 13 de febrer. El 27 de febrer sabrem si s'atorgarà o no el, aquest premi. Ens rebreu de nou? Bé, espero que sí. Són dues coses. Una cosa, eh, els cics eh, fora de Catalunya ens, és una oportunitat que puguin votar-nos, però temes que costa molt, perquè quan obren, estem acostumats a l'anglès, quan obren, eh, en català no s'entenen, i també he de dir molts cics, perquè l'enllaç que han, han compartit era de soft català, i en molts s'han votat soft català. Però està bé, no passa res, ja som guanyadors, no? Però això que per no entendre català fora de Catalunya també això afecta. Però aquí la gent que no ens coneixen, també per ells és com preso la sí, i soft català sí, però comita sí que pintar aquí, no? Què, què han fet? Què, què fan, no? No ens coneixen, i segurament això també ens afectarà des d'aquí, vull dir. Però, però bé, ja estem contents eh, el que sent finalistes ja és molt per nosaltres. I també ho eh, valoré molt i felicito Soft Català i Bressola la feina que han fet i feina que fan i feina que farem tots plegats. Uh -huh. Gràcies, Gagandí. Enhorabona de nou per aquesta nominació. Caldrà esperar el 27 de febrer, quan finalment sabrem qui és que s'endú aquest quart premi Martí Gasull, que, que el que vol és protegir totes aquelles persones o col·lectius que, que vetllen i promouen la llengua catalana. Gràcies. I, ah, la, i la porta queda oberta ja, eh? Sempre, i esperem veure'ns 27, és... Esperem-ho. doncs, nois, des de Gurruara, no sé si ho he dit gaire bé, que és el nom del temple que hi ha aquí al carrer Arquímedes, nosaltres ho deixem.